Aquest dissabte ha començat el cicle de concerts al Castell de Canals. Els encarregats d'inaugurar el cicle han estat l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, que han presentat l'espectacle Música al teu gust, un concert en el que el públic ha pogut escollir les peces que han sonat en aquest espai històric de Valldoreix. A veure, el concert que avui presentem és un tant peculiar, perquè, com el seu nom indica, serà un concert al teu gust, és a dir, al seu gust, al gust de tothom. És a dir, seran vostès qui decidiran quin és el concert que avui volen escoltar. Això vindria a ser com quan es va a un bon restaurant on els porten la carta i després de llegir-la atentament i preguntar dubtes al metre, triem quin és el plat que els ve de gust menjar. Doncs això és igual. Jo, com a cap de sala d'aquest concert-restaurant, els presentaré els plats que tenim avui al menú i vostès triaran què volen escoltar. Aquest és el segon cicle de concerts que va encetar-se l'any passat i portarà la música al Castell de Canals durant tots els dissabtes d'aquest mes de juny.